Hola, soc Quico Moya, xef del restaurant L'Escaleta, a Cocentaina. Molta il·lusió quan ahir mos va dur Gustavo l'ampolla de l'oli guanyador d'aquest primer concurs internacional d'oli d'oliva verge, perquè és un bon amic, un molt conegut nostre, com és Carles, de Castell de Costurera, un projecte meravellós que està enraelat en el nostre entorn, un projecte que vol defensar les oliveres, mai millor dit, l'oli d'oliva verge, en aquest cas d'oliveres mil·lenàries. Crec que s'ha de respectar sempre i associar el producte i el paisatge. És una lluita que nosaltres sempre tenim molt interioritzada i n'hi ha que pensar que quan estem utilitzant l'oli del nostre entorn estem respectant el nostre paisatge. Jo crec que aquesta associació deu de cada volta calar més en tots nosaltres. I aquest primer concurs internacional que s'ha endut Carles em fa molta il·lusió i enhorabona. Un poc en homenatge a este oli i vam pensar de fer algo que fora realment diferent. En aquest cas anem a fer un postre en oliva negra i oli, per supost. Un postre que està basat en la idea de que tot el món associem el xocolata com un postre, quan el xocolata, el cacau, és amarg, és astringent, és àcid i no és dolç. L'afegit de sucre que se li dona no és natural del cacau. Llavors vam pensar en aquesta història, en aquesta idea, com per a fer un postre en oli d'oliva, pensant que l'oli té aquests matisos també, amargs, astringents i àcids. En aquest cas el que vam fer és això, un postre que té aquesta idea, aquesta filosofia en el que utilitzem tant la pulpa com la llavoreta que tenim dins del pinyol. Un postre trobe innovador, diferent, que acaba el menú nostre del menú degustació i que anirem desenvolupant pas per pas. Este seria el nostre xicotet homenatge a aquesta tasca, a aquesta labor, a aquest primer premi d'oli d'oliva verge de Cocentaina, de Fira Cocentaina, així que enhorabona i espero que vos agrade. El primer que hem fet ha sigut hidratar l'oliva, simplement anar canviant-li les aigües fins a arribar a un punt en què no és que estigui dolça, però ha perdut tota la sal de la salmorra. És un tipus d'oliva calamata molt madura, com vegeu, que li va fantàstic a l'oli d'oliva que tenim així, que per a mi té aquests tocs de maduresa que em funciona molt bé en esta oliva. Llavors el que hem fet ha sigut triturar-la afegint-li una miqueta d'oli d'oliva. Estem treballant un poc en la idea del xocolata com un element que per a mi té aquests paral·lelismes en l'oliva i en aquest cas aquesta aportació de greix que té l'oliva en l'oli, però també el residu sòlid, que diguem, i una quantitat d'hidratació d'aigua. Al final tenim una massa molt semblant en estructura a lo que seria una mousse de xocolata. Ara el que fem és, en aquesta barreja que tenim, el que anem a fer és passar-ho, per assegurar-nos que quede molt fi, que no hi hagi cap tipus d'element que ens pugui molestar. Ja tenim el puré d'oliva. El que fem és calfar una miqueta per afegir-li la gelatina. El que hem fet ha sigut hidratar-la en aigua gelada sempre i el que fem és afegir-li a aquesta part que hem calfat. Per altra banda, hem fet una nata lleugerament muntada per afegir-li. El que hem fet ha sigut calfar aquesta part, afegir la gelatina i el que anem a fer és que s'incorpore. Anem a calfar-la una miqueta més. Ja tenim la gelatina totalment incorporada. El que fem és aquesta part, ficar-la en l'altra mescla, fico una part d'esta nata semimuntada. D'alguna manera, a dia d'avui tenim espessants i emulgents necessaris com per a fer una mousse sense incorporar-li nata. Però ens agradava la idea de mantenir un poc l'essència de la mousse de xocolata tradicional en què s'hi incorpora aquesta nata. A més, el que fa també és alleugerar un poc la força que té l'oliva i anar més en la direcció de fer un postre, que és un poc l'objectiu en aquest cas. El que faríem, com una mousse tradicional, ficar-la ja en el recipient el més planet possible. Hem fet una elaboració que és a partir de la garrofa. El que hem fet és una reducció, és a dir, primer hidratem la garrofa, fem un mosto, en aquest mosto el reduïm moltíssim fins a trobar aquesta textura. Aquesta textura és gràcies al sucre i a la goma garrofí que té la garrofa i que ens dona aquesta textura
tan cremosa, no? Nosaltres fem ens recordava molt a un banyo de xocolata, en aquest cas, i el que han fet utilitzar-lo per això. El que fem és cobrir-lo. La garrafa es queda per la part de dalt, ens dona aquests tocs d'astringència també i de dolçor, a banda de l'aromàtica, per supost. Ens fiquem ja contrastos lleugerament cruixents, crocants, en aquest cas una sablé elaborada també amb l'oliva negra deshidratada. Això és una espècie de brownie, també, a partir de l'oliva negra, ficant-li oli d'oliva verge, en aquest cas del primer premi de concurs d'oli internacional d'oliva verge de Fira de Cocentaina. Uns punts de taronja, que sempre funciona molt bé tant en el xocolata com en l'oliva. I per últim, algo molt especial. Això és el que és la llavoreta de lo que tenim dins de l'oliva. Dins de lo que tenim en el pinyol, és la llavoreta que tenim, que té aquests tocs amargs, astringents, i és el que han fet el gelat. Per últim, i no menys important, tal volta el que més caràcter li dona al postre és este gelat que han fet a partir de les llavors de l'oliva i que dona aquests tocs d'amargs i astringents també molt interessants. Aquí tenim el nostre postre d'olives negres elaborat a partir del primer premi del concurs internacional d'oliva verge de la Fira de Cocentaina.